De la música, passant pel Dia dels Enamorats per acabar tornant avui al món de la melodia i alguna coseta més. Avui rebem de nou una persona que és capaç de fer conviure peces musicals aparentment molt diferents sota el gran paraigües d'aquest art. Si no em creieu, us convido a fer un petit exercici mental buscant la manera d'intentar fer sonar bé juntes la Elefants d'Oques Grasses amb Ai Mamà de Rigoberta Bandini, La platja de Stay Homes i Detallets amb Levels de Avicii o l'original d'Emilia Mernes i Tini amb Memories de David Guetta. Mentre ho aneu provant, nosaltres anem per feina, perquè el programa d'avui ve molt carregadet, ja us aviso. Marc, Fleivo, ben tornat. Tingues a punt els teus millors mashups, perquè no estem al 2000, però avui aquí tenim ganes de festa. Comencem. Com està el pati? 1.2! Vamos. Festa, Bardi. Festa. Marc, com estàs? Molt bé, bon dia, gràcies per convidar-me. Bon dia, bona tarda. Són les 7 de la tarda ara mateix, dimecres 26 de febrer. Bon dia el que hem tingut. Bon dia el que hem tingut. I el que ens espera. Ha sigut un bon dia, no? I el que ens espera, sí. Com estàs, tu? Jo molt bé, però l'important és que tornem a tenir un gran convidat que ja estàvem... Vam celebrar el Dia de l'Amor, sí. Però quin amor més gran se li pot demostrar a aquest programa que seguir portant gent? Sempre que es pugui. Vinga, la tiro, Ja de primeres, flash, directe. Bueno, com sempre sabeu, abans de començar, si us agrada la persona que ha vingut, voleu que seguim portant gent, subscriviu-vos al canal de YouTube on estigueu veient això, deixeu un follow a Spotify, Apple Podcast, per donar suport aquí en el nostre projecte, perquè si no, aquí després, costa portar gent. Correcte. Ja està, aquí s'ha de posar per portar gent, tio. Un té els contactes que té, però, clar, arriba fins a un punt. Això sí que crec que, no vull assegurar de moment, però podria ser un dels últims que repeteixen de moment, perquè ara ja començarem a portar novetats. Hi ha hagut un 3 in a row, no?, repetint? Sí, un grup de repetidors, com ens agrada a nosaltres. Repetidors però repetidors bons. No repetir com està el pati ha de ser dur, Són repetidors d'aquells, no que repeteixen curs, sinó de que quan ha passat molts anys des que van sortir de l'institut, per exemple, de la uni, doncs els avisen per tornar i fer una xerrada. Una xerrada motivadora, tal, no sé què, no? Aquest ha sortit bé, saps? Bueno, abans d'entrar ja en matèria, anem a començar una miqueta recuperant un dels clàssics, com sempre és, que és la pregunta de l'anterior convidat. Som-hi. Que en aquest cas són dues preguntes, perquè els últims convidats van ser l'Àlex i Beilo. Així que, Charlie, què van deixar dit Àlex i Beilo per al nostre convidat d'avui? Doncs com eren dos, et van fer dues preguntes diferents entre elles. La primera d'elles és: què és el primer que et fixes d'una persona quan la coneixes? Ho pots desenvolupar com vulguis. I la segona, si la vols te les dic les dues, la segona és: quin és el millor dia de la setmana i per què? Vale. He de dir que no em fixo només en una cosa quan veig una persona per primera vegada. Em fixo més en la seva energia que em transmet. Dic, té bona energia, té bona vibra, em transmet algo que dic, doncs amb aquesta persona val la pena anar més enllà, conèixer-la i a veure què passa. Si una amistat o el que sea. Amistat o el que surja. Bàsicament. I l'altra pregunta, quina era? Quin és el millor dia de la setmana i per què? Pregunta complicada, T'he de dir que estic entre divendres i dissabte, no soc molt de novetats. No falla. Però jo et diria potser dissabte perquè quasi sempre és el dia que curro. Llavors jo crec que dissabte bastant bon dia. Realment és contradictori en la gran majoria de gent que el dia que curra no és el seu millor dia de la setmana. Correcte. Bueno, però en el seu sí, perquè disfruta del que està fent, disfruta òbviament. Que està fent, que està molt bé. Això és el millor de tot. Per la gent que va escoltar el primer programa recordarà que el Fleivo és DJ. Correcte. Però avui, tot i que la primera conversa, que va venir també al Saidis, va ser una conversa molt general sobre música, sobre les seves feines. Avui venim a parlar concretament més exactament del que està fent Fleivo, perquè per la gent que no tingui la més mínima idea del que anem a començar a parlar ara mateix, tu com definiries què és un mashup? És una pregunta complicada perquè depèn a qui li preguntis et dirà una resposta o una altra. Per mi un mashup és una forma d'art dins la música, el qual es remunta molt enrere, o sigui, no és una cosa novetat, no és una que hagi inventat jo ni molt menys. Hi ha 1.000 DJs, 1.000 productors que ho han fet abans. Per mi un mashup és dos cançons o més, les quals a l'hora d'ajuntar-les creen harmònicament, melòdicament, una sinergia la qual permet que les dues funcionin molt bé juntes. Per mi això és el que seria un mashup. És com pels friquis, és com una fusió de Dragon Ball, saps? Com dos personatges, dos cançons que es fusionen i fan una que sona bé. Exacte.
per la gent que no M'agrada ho la teva entengui. analogia aquí perquè la gent ho Sí, entengui, tant, no? o sigui, hi ha la gent que serà més experta i sabrà què parlem, Sí. i hi haurà gent que no té ni punyetera idea de música i dirà què m'estàs explicant, no? Pues llavors, per fer-ho una mica més mundano. I tu en aquest sentit, com de fàcil detectes que dues cançons poden generar aquesta bona sinergia? Perquè els exemples que he posat una mica a la introducció són cançons que tu aparentment les veus molt oposades una amb l'altra o que són molt diferents, en teoria. Sí, intento fer alguna cosa que no s'hagi fet fins ara. Tipo, per exemple, hi va haver una època doncs, on em vaig centrar més amb els mashups en català, per exemple. Mm. I vaig juntar cançons doncs, com les que heu comentat abans. Em fixo sobretot en... Bueno, una cosa molt important que s'ha de fixar i tècnica és amb la tonalitat, perquè, òbviament, si no va bé en forma de tonalitat, doncs la cançó no quedarà bé. Mhm. I l'altra cosa que em fixo també és en el fet de que a la cançó, per dir-ho d'una manera, si tu vols fer una cançó d'un mashup d'una cançó de Bad Bunny, que el mashup millori la cançó original. Tipo, que no sigui com fer un mashup perquè sí, que sigui fer un mashup perquè el mashup, a l'hora de punxar-lo i qui el vulgui punxar, serà millor que punxar la cançó original o li donarà una cosa diferent. Una mica com el remix, no? També, en aquest Exacte. sentit. Sí, el remix és algo més original de l'artista, que també porta més curro, bueno, per mi, que un mashup, en el meu cas. Clar, perquè ja sí que estàs creant i aquí estàs barrejant entre Sí, ells. clar, allà tens la capella, potser si tens un bon separador d'instruments doncs pots arribar a separar cosetes i tal, però sí que és més algo on tu crees tota l'estructura. Aquí al final són dos cançons que col·laboren juntes. Perquè una mica com és el procés de creació del mashup? Perquè una cosa que també destacaria de tu és que en el moment en què surt una cançó, ja no sé si a les poques hores o als pocs dies ja té un mashup teu. Sí, jo, per exemple, ficaré l'exemple dels divendres. Jo els divendres em llevo bastant d'hora. Bueno, clar, hi ha gent que es llevarà a les 5 o a les 6 i em dirà, tu, això no és d'hora, saps? M'estic llevant a les 9, no m'estic llevant d'hora. Pel nostre conjunt de persones jo crec que és d'hora, sobre Sí, les 8, sí, 9, més o menys. 7, 8, por ahí. Llavors, el que faig és entrar a Novedades Viernes i si veig que ha sortit algun tema pues, interessant de Novedades Viernes, dic, vale, pues aquest. Llavors, el que faig és descarregar-me la capella del tema junt amb separat amb la instrumental, per dir-ho d'una manera. Després fico... Tot això per ser ho faig amb WAP, no treballo amb MP3 o intento no fer-ho, a no ser que sigui un cas molt extrem. Per qualitat. Per alguna raó és... Sí, perquè el WAP té una qualitat bastant més alta que l'MP3. Potser tu ho escoltes, o tu o qui sigui, i no ho nota, un però... Un usuari normal potser no sap percebre la diferència, no? Exacte, però es nota. I això, em descargo la capella i després busco la tonalitat d'aquella cançó amb un programa que es diu Keyfinder. I a partir d'aquí doncs, hi ha també un altre programa que es diu TuneBat, no sé si la gent el coneixerà, que tu busques una cançó i et fica les tonalitats de la cançó, el BPM que va i tot això. Jo el que faig en aquest cas és obrir Recordbox, que és el programa amb el que punxo. Està el tio aquí enxufant-se amb 40 pàgines, saps? M'imagino com el típic tècnic de televisió, les pestañes no? de Google Chrome i tot a rebentar, saps? M'imagino el típic tècnic del bar amb 4 pantalles, ara que estarà l'altra aquí allà. No, literal és una així, mica així, o no? sigui, tinc el Chrome... I miro, doncs, en el cas, les cançons que estan a la mateixa tonalitat o a la tonalitat relativa o tonalitats que harmònicament quedin bé i dic aquesta o aquesta, vale. I després vaig, agafo la cançó i amb un programa que t'ho converteix, també em descargo la instrumental, per dir d'una manera, la base, perquè la gent m'entengui, d'aquella cançó. Vaig a Ableton, un altre programa més, que és on... Està la CPU patint, ja. No, ara està patint. Sort que és al matí i encara no l'ha fet servir molt. Que és on ho treballo i doncs, faig el mashup. A vegades no faig un mashup, sinó que faig un segue, que un segue simplement és com una transició d'una cançó a l'altra, o un edit. I miro si queden bé o no. Si queden bé, doncs, normalment sempre provo més d'una cançó. I llavors trio entre a veure quines queden. Perquè t'anava a dir, a nivell d'hores és un procés ràpid, perquè clar, tu aquí has fet un desglosse de tot el que es necessita, però si ho haguem de quantificar en quantes hores pots estar treballant-hi en això, quantes poden ser? Jo, com que començo a currar sempre a les 12 del migdia, perquè bueno, curro a un menjador i tal, doncs si m'hi poso sobre les 8:30 o així i estic fins a les 12, potser em puc treure 3, 4 mashups, potser. Mashups, edits, segues. Contingut, per dir-ho d'una manera. Que després sí que necessitaria potser una mica més de procés o que ja són coses que poden estar preparades per sortir? Lo bo de currar
amb mashups, edits o segues, a diferència de remixos o cançons originals, és que ja treballes des d'una base on l'artista ja ho ha masteritzat, ja ha fet el mix, llavors la cançó en si ja sona bé i no necessita molt procés. Tot i així, jo utilitzo algunes coses com equalització, compressions i tal per donar-li més potència o maximitzadors perquè soni més fort. És curiós i a part és molt interessant el que dius perquè nosaltres, per exemple, que som consumidors habituals del Tramonto, últimament no gaire, però ja hem anat bastant, Ens i hem anem vist, bastant. diguem-ne que ens hem Ens hem vist. vist per allà, no? Sí. Clar, quan tu estàs punxant al Tramonto, que és un dels llocs on tu sols ser més resident, que no és només el 2000, Sí. clar, nosaltres, a part de que hi ha un que va més passa que l'altre, no li donen aquesta importància o aquest treball que hi ha darrere. És com, està juntant dues cançons, que fàcil. I després estàs explicant tot aquest procés que dius, tio, ara tinc un programa, ara el passo aquest, ara em descarrego això d'aquí, me'n vaig allà, ara agafo això, ara miro si queda bé, perquè no sempre et quedarà bé i estaràs ratllat i provaràs 50 cançons i diràs, què cojones, no? Però bueno, és com, també ho portes molt interioritzat perquè ho deus anar fent cada setmana o quan no Cada t'ha dia, fer, això, literalment. doncs cada dia. Doncs imagina't ja la rapidesa que deus tenir tu amb això i dius, joder, després vas, escoltes 4 cançons, uah, que bé ho fa, no sé què. Home, clar que ho fa bé, perquè porta una d'hores darrere que no vegis. Però notes el feedback de la gent? O sigui, la gent valora aquests mashups? No a nivell comercial, que ho penses molt a SoundCloud, perquè la gent que no ho segueixi pot escoltar tots aquests mashups a SoundCloud, del Mark Flavor, però la gent quan estàs punxant a X discoteca o a X lloc, valora això? És una gran pregunta. La penya que sol estar al teu voltant no sol valorar molt el curro. Sol valorar més la meta on has arribat. O sigui, sol valorar més a on arribes o a on pots arribar a estar. Bueno, que estiguis de resident a una discoteca ja és bastant. Sí. I que siguis recurrent en un Més bar aviat jo em local. fixava en plan la gent que està escoltant, perquè No, tu no, pots clar. estar ballant i tal, i dius, bueno, si ha posat 2 cançons i se'n parlaré, dius, vale, perfecte. Sí, Però clar, sí. dius, hòstia, que això després, la màgia aquesta que es pot generar amb d'una combinació, dius, joder, vaya mèrit de fer això. Sí. Jo crec que la gent no valora tant la feina del DJ avui en dia. Crec que no se li dona la importància que se li hauria de donar perquè al final, entre altres coses, no és fàcil estar 6 hores a una discoteca treballant, currant, de 12 a 6, en aquest cas, o 3, o les que siguin. I crec que la penya valora molt el fet de les cançons que li poses més que com li poses. Ja. Òbviament, que si ve un DJ que sap treballar, sap fer la seva feina bé, doncs òbviament jo crec que la gent ho nota. Potser no nota de dir, uah, aquest DJ ho fa molt bé, però s'ho ha passat millor aquella nit. No sap el per què, però s'ho ha passat millor. No li troba l'explicació, potser, de què, no? Bueno, sí que és veritat que ens vau explicar, si no recordo malament, va ser en l'últim programa que vau venir amb el Saidi, o potser m'ho vas explicar a part, però que vosaltres també detecteu una miqueta com va la gent, si li està agradant el rotllo que poseu una mica d'embow, si us agrada més un altre, doncs vas canviant una mica. És com que teniu un repertori una miqueta extens, diguem-li, perquè també pugueu posar content al públic d'una altra forma, no? Sí, exacte. Nosaltres ens organitzem per carpetes, segons els gèneres, i tenim reggaeton, dembow, trap, pop internacional, flamenco... Hi ha poqueta música, el col·lega, saps? Té poqueta música per posar. Passa playlist, no? Passa carpeta, no? Envia link de playlist. Envia link de playlist. I una mica lligat amb això, tu notes... o sigui, tu, com a DJ, continues sentint la mateixa adrenalina en el moment en què tu estàs punxant i aconsegueixes fer un canvi que dius, hòstia, m'ha quedat espectacular. Un cop, les primeres vegades suposo que devies flipar de dir, buah, la reacció de la gent és espectacular i tal, però ara que ja ho tens més normalitzat, anem a dir-ho, ho segueixes gaudint de la mateixa manera? Jo crec que costa molt gaudir de la mateixa cosa quan es converteix en rutina. Hi ha una part molt important que és la motivació, que es perd molt ràpid, i després és una part és la disciplina, que gràcies a això és qui es manté i qui no es manté, bàsicament. I tu, clar, al final, jo recordo la primera vegada que el 2000 o el Tramonto em va dir que sí, que serà resident, va ser un dios, no sé què. Clar, ara ja inconscientment ho tens com normalitzat i dius, em torna a tocar, que tens ganes d'anar-hi, òbviament, perquè t'agrada el que fas, però ho tens més normalitzat en plan de, vale, un dia més. Però és una mica la línia que hem comentat jo crec que alguna vegada, que és la línia obligació-gaudir. Quan la teva feina deixa de ser... O sigui, estàs gaudint de la teva feina, però en aquell moment es converteix en una obligació, entre cometes. Exacte, literal. Passes de ser un hobby a ser algo més professional, bàsicament. Bueno, com aquest podcast. Bàsicament. Sí. O com en l'amor, que vam tractar la setmana passada, que hi ha moments que al principi sents les típiques mariposites així supercontent, però clar, al final quan es passa rutina és el que deies. Bueno, és que es pot aplicar a molts temes, sí, no? Literal. La disciplina, la constància, l'estar sempre allà, doncs... Sí. Però bueno, jo et volia preguntar també, abans d'entrar amb el següent tema,
Sí. és que, o sigui, ara que parlaves de que reconeix més o menys, ara últimament jo crec que també coincideixo amb tu que és una miqueta menys, però ha sorgit una sèrie de DJs més coneguts aquí a Espanya, com pot ser Alba Mais, per exemple, que ara parlarem d'ell, que estan fent com una mica que es vegi millor i jo, per exemple, disfruto molt de les sessions d'Alba Mais o de Jaime X o aquests que sempre fan com sessions així per YouTube. Sí. Pues no sé, és com que estan fent que es vegi el tema dels mashups, perquè jo per mi Alba Mais, no sé quin nivell creus que té segons el teu coneixement, que tu ets més pro, però vaja, la forma que té d'enllaçar cançons, que entra amb la base, amb la capella, i encara sona l'anterior cançó, però quan acaba aquella cançó ja està entrant amb la... Bueno, és molt raro. O sigui, fa unes barreres super top. Llavors, clar, fa com que flueixi tant que et pot anar canviant de cançons com si res i fa que sigui com molt top. Llavors, és com... La pregunta que sorgeix aquí és si hi ha aquesta gent que està sorgint i tal i li funciona bastant bé i a tu també t'està funcionant bé el tema de mashups i se t'està donant bé, tu t'has plantejat en algun moment fer algun tipus de vídeo així, sessió YouTube com fan ells? O gravar-te simplement la sessió que fas a alguna discoteca més així, més dedicada als teus mashups? He pensat de fer-ho, no et mentiré. El que passa és que porta un curro important darrere, perquè al final, si vols fer un vídeo que sigui atractiu, has d'invertir-hi una mínima pasta, encara que sigui amb alquilar els altaveus. La producció del vídeo també, que no Exacte, vegis. amb algú que et faci el vídeo, que sigui una mica en moviment, que sigui atractiu, que es vegin coses, perquè al final si em fico jo amb la meva taula, amb un vídeo estàtic, amb un fons neutre, serà com a la penya s'avorrirà als 2 minuts. Sí. Llavors, jo crec que avui en dia es valora molt el màrqueting i el que hi ha darrere. O sigui, llavors crec que això, per exemple, el Bamais, a part de ser bo en el que fa, o sigui, ningú pot negar això, si no, no estaria on està, també ha aconseguit tenir una estratègia de màrqueting per mi molt bona i ha aconseguit, doncs mira, arribar a tots els llocs on ha arribat, que no és poc. No, seria potser un dels teus referents actualment? A nivell... És que ara, des de que faig mashups he pillat referents més de mashups d'edits i de sequels i tot això, i he pillat més referents de gent que ho està fent a SoundCloud i tot això. Hi ha un que es diu Tryit, un altre que es diu Feli i tota aquesta penya. Gent més underground que no són tan visibles, potser, a la comunitat. Clar, o sigui, són visibles a la comunitat de SoundCloud perquè potser tenen 50, 60.000, però clar, jo sé que aquests noms poca gent els coneixerà. A mi no em sonen de res, jo et soc sincer. M'assuno, no? La veritat, a mi dius Jaime X o Alba Mais i potser precisament perquè estan a YouTube o perquè els promocionen diverses discoteques o això, que això és una altra cosa que et volia preguntar. O sigui, tu, per exemple, jo ara quan surto d'una feina i porto un currículum, depèn d'on vagi, pràcticament no cal ni que faci entrevista, no em tiraré flors, però és així. Quan té experiència, doncs és el que té, no? Tu, per exemple, si ara agafessis el teu currículum, entre cometes, de DJ, mashups, etc., i anessis, m'invento, a Xoco, tu agafes i t'agafen 100% per punxar? Jo crec que no. Jo crec que no per uns motius que és que no tinc números a Instagram, que crec que és una cosa avui en dia important. No és... Màrqueting. Sí. És el màrqueting. Però el fet de punxallar et podria fer créixer números a Instagram. En plan, hòstia, pregunten, què és aquest DJ? No sé què, et dona més notorietat, no? No, o sigui, a mi sí que em beneficiaria punxallar. El que passa és que crec que a ells no els hi beneficiaria a nivell números d'Instagram i tal. Clar. En aquest cas potser hauria d'anar i presentar primer el meu SoundCloud amb el Hypebeat, en plan, mira, no, que estigui aquí, no sé què. Sí, no, bueno, jo t'anava a proposar això de... O sigui, proposar no, o sigui, tu fes el que tu creguis. Però el dir que, com per exemple, estem fent nosaltres en el nostre cas, perquè nosaltres diners no ens en falten, vull dir, no ens en sobren, millor dit, ens en falten molts. Perdoneu, diners ens en falten molts, vull dir, nosaltres podem proporcionar a la gent que ve, com pot ser tu en aquest cas, doncs jo què sé, una estona divertida, una estona tal, però no et promotem ni números ni tal, perquè tens més números tu que nosaltres, per exemple. Així, sent realistes. Llavors, si anessis a una discoteca d'aquestes, diguem-li top, ja sigui Pachá, Xoco, Downtown, les que siguin per aquí a Barcelona, és com, no sé, jo crec que tu tens un bon contingut de qualitat. Llavors, tu pots oferir la qualitat i dir, mira, si us sembla bé, a partir d'aquí em podeu fitxar. I si no, doncs ja he fet el test, perquè jo sàpiga, Razzmatazz va tot Cristo. O sigui, em van inclús proposar a mi, quan jo feia DJ, anar a Razzmatazz a punxar, vull dir, fa molt, però bueno, si m'ho proposen a mi... És això, jo crec que avui en dia es valora molt els números i que com vas a Instagram, que com vas a TikTok, que com vas a no sé on. I a partir d'aquí pues, també tens més opcions de que un booking, que és bàsicament el que et troba bolos, et pilli i a partir d'aquí també pots fer més. Però és que hi ha molts DJs com jo.
Vull dir, a mi el que ara m'està potser diferenciant una mica de la resta, que tampoc, perquè segur que hi ha molta penya que ho fa, és els mashups, els edits i tot això que faig, i el fet de tenir remixos amb artistes que han entrat a la ràdio. Aquestes potser serien les dues coses que és més de pes, però DJs que facin mashups, que punxin gèneres com reggaeton i tal, i que estiguin a discoteques, és que n'hi ha 1000. Llavors, vaig dir, bueno, per alguna banda hem de sortir, i vaig parlar-ho amb el Javi, el meu mànager, i vam dir, vale, doncs anem a fotre-li a SoundCloud, que és una plataforma on al final els DJs van. I doncs piqui pala, ja seguir. I anar Bueno, perquè estem parlant d'una persona que ara l'any passat va fer 6 mashups en el top 100 reggaeton, descargues, i que aquest 2025 també n'hi ha algun altre. Tu, quan veus això, què penses? La primera vegada que ho vaig veure em va fer una il·lusió que flipes. Com un nen petit amb un joguet nou, literal, vaig ser aquell. Primer vaig dir, què és això? Saps? Perquè com que mai m'havia passat, dic, què és? Què ha passat? Saps? I de cop entro, vaig anar a Google, investigo i dic, hòstia, que està superxeto. I clar, de cop et veus en el mateix lloc amb els teus referents de SoundCloud i dius, dios, que estic flipant. A sobre, el Feli DJ, el que us he dit abans, es va descarregar un mashup meu. I clar, és com si se'l descarregués el Bamais per algú, saps? Sí. I va ser com molt heavy. I ho segueixo veient i vaig tenir la sort de poder entrar a mashups, quasi cada mashup que feia entrava pim-pam, pim-pam, pim-pam. De fet, hi va haver una setmana que em trobava malament i vaig pujar un mashup de fa molt de temps i va entrar i vaig dir, què està passant? O sigui, no sé, m'estan espiant. Ja puc fer literalment qualsevol cosa. Ha creado l'algoritmo ja, no? Sí, una mica. Perquè tu, en quin moment, perquè has dit que has buscat aquesta com a especialització, aquesta sortida una mica, en quin moment descobreixes que aquest gènere és el teu format ideal? Ho descobreixo en el moment on intento fer contingut per redes i veig que és molt forçat, que em treu molt temps i que no està funcionant. I dic, vale, no és la meva plataforma. Dic, des d'aquí, si creixes serà molt lent o no ho faràs. I dic, busca el teu lloc on ho facis. I vaig trobar SoundCloud, que tinc algunes crítiques per SoundCloud, però no passa res. Si les vols llançar ara mateix és la teva plataforma, si no... Bueno, crec que té està massa cohibit, massa prohibit el fet del copyright dins dels mashups, remixes, edits o coses així. No me'n recordo si era... M'ho va dir un DJ que és el DJ Surda, no sé si sabeu qui és, Punxaclap i llocs així. Que, per cert, perdó per interrompre ara, el DJ Surda i la Trapella, ho dic als espectadors també, el 26 de febrer faran obren una festa, un concepte, i l'estrenen a la sala Apolo. Sí, ho dic perquè se li ha de donar visualització, perquè costa molt, o sigui, està parlant amb el Surda i molt curro darrere i s'ha d'omplir la sala Apolo el dia 26. Vaig veure no fa gaire, DJ Trapella també estava en algun event d'aquests que van fer i van anunciar això. Per això Surda em sona d'algo, tio. Sí. Què he de dir? Pues a tope, Apolo, quin dia has dit? 26 de febrer. 26 de febrer. Pues mira, dimecres, sí. Just avui. Bueno, doncs que ara anem cap allà. És que, clar, ja... sí, ara anem cap allà. Jo us he comprat l'entrada ja. Perfecte. Nosaltres estem de camí. Acabem programa i marxem nosaltres cap allà. Bueno, has vist? És el nostre regal. És el nostre regal. No, pues a tope. Sí. A veure si els hi surt guai i segur que sí. Que ho disfrutin perquè això és com el que tu deies, és una que a la que ho veus per primer cop fa molta il·lusió. Sí, literal. És com el teu fill. Literal. Bueno, i en tot aquest tema de creació de mashups, pot haver-hi un cert amor que en alguns moments, alguns mashups, ja d'anar endavant i amb el bagatge que portes i tot el que has creat fins ara, el resultat final del que vagis traient pugui assemblar-se en certs punts amb altres coses que ja has fet? Sí, és inevitable, jo crec. Al final, ser original costa molt. Llavors, i ser original amb tu mateix encara costa més, saps? Perquè és com... Ets tu contra tu, saps? Llavors, no una guerra, simplement algú com que de creació. És inconscientment, no? Ja és... Clar, és com... Bueno, jo vaig a fer... De fet, em costa molt ara mateix fer mashups que no siguin amb cançons que ja he fet mashups. Intento trobar-ho, intento buscar-ho, però costa. Però bueno, al final la penya no se'n recorda, potser el ve algú nou que no ha escoltat el d'abans i no passa res. Bueno, perquè pels reals que van estar aquí a la primera visita amb el Saidi, abans ja d'una mica enfocar què serà el teu 2025, vull preguntar, com està el mashup que et va proposar Com està el pati? Perquè li recordo a la gent que aquí la primera vegada que va venir ella amb el Saidi vam fer una secció de que s'havien de juntar certes cançons per fer un mashup. I va sortir que podia ser interessant fer un mashup amb Patufet i Flying Free, si quadrava la nota. Sí, què ha passat aquí? He de dir que no vaig mirar si era compatible i directament em vaig tirar de cap a fer el remix del Patufet. Així és. Que ara mateix està a mitges,
però està. Llavors, Existir existeix. existeix. Està en el meu ordinador, en El el meu moment en Ableton. què aquest tio destaca en velocitat és literal. O sigui, perquè és que va ser qüestió de pocs dies i ja em va enviar un vídeo de tot el que tenia ja processat. No trepitgeu el patufet, allà amb tope de... a los remix, buah. I vaig dir, no m'ho puc creure, tio. L'haurem de treure en algun moment, S'haurà de Dubto treure. que salti el copyright a SoundCloud amb el patufet. En alguna festa major, així d'on torna sonant de closing, cuidao, Cuidao, pot Compte, caure. que hi ha cosetes. Pot ser bona. I el 2025, tu personalment com l'enfoques? Laboralment parlant. Laboralment, de sembrar i seguir sembrant. O sigui, he après aquest temps que a la música has de sembrar durant molt de temps i després ja recollirem. No pots esperar a sembrar 3 mesos i recollir el tercer mes. Vull dir, jo abans d'entrar al primer mashup a SoundCloud potser em vaig passar un any fent mashups a SoundCloud a Hypedit, perdó, a les llistes. Me l'enfoco com a sembrar, a fer mashups, a fer edits, a fer remixos, a seguir entrant a la ràdio, a seguir produint per artistes. A ser constant. Sí, a ser Que no constant, sigui una flor que fas estiu, sinó que facis ja el camp sencer de flors. bàsicament. I després ja tocarà recollir, no en tinc cap dubte. No, al final la bona feina sempre és recompensada. Al final Sí. ja, igual que nosaltres, anar poquet a poquet, esglaó, esglaó, ara anem canviant això, ara canviem allò, ara portem una, ara l'altra... Per concretar una mica, més mashups en català, per exemple, hi poden haver? Mira, els mashups en català és una cosa que vaig deixar bastant de banda pel fet de que no m'acaben de funcionar. Potser perquè ho vaig tramitar durant poc temps, no ho mentiré. Però vaig veure que em funcionava molt el fet de mashups del gènere urbà, com reggaeton, dembow, electrònica, i mashups de coses que havien sortit fa poc. Perquè com que això era com dels primers que els treia, doncs era com que la penya anava allà perquè el necessitava. Llavors, no sé si tornaré a fer mashups en català, algun pot caure, però de moment estic bastant més enfocat en tot el tema més urbà, per dir d'una manera. I tractant una miqueta el que havíem dit abans del Bamais, per exemple, que també és molt referent, hi ha una cosa que ell fa durant les sessions i és que barreja la música urbana, el reggaeton, tal, i a vegades t'enxufa un remix techno que t'hi cagues. Tu, per exemple, que vens del mundillo Dimitri Vegas, que és del que normalment més ens ha inspirat els dos amb DJs i tal, tu també tens pensat fer algun dia aquesta introducció del techno una mica tal, així, en les teves sessions, si és que no ho fas ja, òbviament? Sí, a les meves sessions ja ho faig. Jo el que intento és que les meves sessions siguin bastant dinàmiques i energètiques perquè la penya no s'avorreixi. Hi ha una cosa que em van ensenyar que és com mirar un rellotge i canviar més o menys de gènere cada 15 minuts. Òbviament és volàtil perquè potser estàs amb dembow i ho allargues perquè està funcionant. La dembow a techno com que és rarete, no? De cop i volta. És raro. Però bueno, tenir una idea va bé. Llavors ja ho vaig fent. És que si algú s'escolta en les meves sessions ja hi ha de tot, literal. O sigui, sí, no, però per exemple hi ha cançons com la que va fer ara Batgyal amb Gordo, que era l'anterior Carnage, aquesta de Meme de Wet, i ja com que pots canviar d'una mica del reggaeton que perquè sona Batgyal i de com el passes al techno. Sí. Aquestes transicions xules van això bé la que gent estiguin. ho tolera millor que el propi techno en si. I Neverita Urban Fest? Tindrem alguna cosa? Es repeteix, això sí que ho puc dir. Crec que ho puc dir. Bueno, ho diré. Es repeteix repetint Vilassar de Mar i tenim un projecte bastant guai, l'hem millorat amb artistes. Òbviament ara encara estem retocant coses perquè acabi de ser totalment rodó. O sigui, temporada 2 de Neverita Fest se viene. Ja existeix, és un fet. És real. Que bé, que bé. És real. I així, ara, igual que tractàvem amb Alex i Bale a l'últim programa que vam fer amb convidats, el tema de l'estiu, on encara no se sap, però et podrem veure aquest estiu, no? Se sabrà de Flavor. Em podreu veure aquest estiu. Ja tinc... Òbviament no ho puc anunciar. Exacte. Però ja tinc... Crec que són 4 festes majors. Llavors em podreu veure, em veureu bastant. Òbviament durant el juliol seguiré el Tramonto i el 2000. Que es diuen ràpid, 4 festes majors. Aquí com qui no la cosa. Una gira tontorrona així, pim-pam. Sí, no, tranquil. Joder, molt bé. Això és que funciona, tio. Sí, mola. I si et surten més, si les vols, endavant. Les acceptarem, òbviament. A tot això, abans de passar que ja t'hi veiem ganes al següent tema, perquè ara sí que canviarem de tema radicalment, et tancaré el tema de música amb una conversa que vam tenir tu i jo no fa gaire. Vale. I és que em vas recomanar, o em vas mig convidar algun dia, si jo tenia previst tornar una mica a la música, a venir a fer-te companyia al 2000 algun dia. Totalment. Segueix en peu. I jo vull fer-ho oficial, aquí en directe, que jo li accepto la proposta, com ja vaig fer prèviament, i que algun dia
algun dia no gaire lluny, a poder ser, bueno, quan ja la gent vagi una miqueta saps? Pues allà pues, Que a lo no millor li dono el play, saps? Que no Alguna sàpiga cançó. què estan escoltant. A lo no? millor li dono el play a alguna cançó i dic, hòstia, que això conté. No, però sí que m'estic tornant a posar bastant en música i tal. Jo potser estic més en la secció techno, però bueno, techno reggaeton, ja saps que aquí qualsevol cosa és vàlida. Però sí, sempre que estigui benvingut, creu-me que serà un honor, perquè clar, abans és que és graciós perquè en la seva època, quan jo amb el Romero vam punxar a la festa major, els van mig acollir a ells que estaven fent el curs de DJ que havíem fet nosaltres l'any passat. Literal. I llavors és com, pues ara és com que ha crescut el nostre fill i ells són unes putes El alumno màquines. superó el maestro, diríem, no? I ja fa temps, o sigui, a la que s'hi van posar ja ens van superar, però vaja, no, o sigui, és algo que fa il·lusió perquè, hòstia, som amics i al final és algo que tu veus i dius, joder, és el que deies, no? Veure on estàs arribant i que no hi ha sostre, que no és hem arribat fins aquí i ja, sinó que Exacte. vas innovant, vas traient això, vas fent allò, ara vas aquí, ara vas allà, ara actues a una, ara a l'altra. I, joder, pues això motiva i precisament per això et deia abans de motivar-te a tu també, pues, jo que sé, a provar, pues, si t'agafen en altres llocs per fer bolos, pues, Clar que sí. No ens tanquem a portes. tope. Que bonic t'ha quedat. I sempre que es pugui- Aquest missatge final t'ha quedat preciós, eh? Sempre que es pugui, l'ajudarem a que passi. Vale, genial. Som-hi. Em sembla perfecte. Ara sí que pots canviar de tema. Sí, perquè a banda Som-hi. de tot allò que et diga amb la música, que són moltes coses, com ja estem veient, hi ha molts més aspectes a la teva vida, lògicament. Sí, per I sort, avui, sí. amb la teva tornada, Mhm. volíem parlar del que és el NetKaizen. Kaizen. Vale. El NetKaizen és una cosa i el Kaizen és una altra. El NetKaizen és una cosa que va inventar que jo sàpiga, dins de la informació que tinc, No sóc un expert en això, ho aclareixo abans de començar a parlar sobre el tema. Per si un cas. Queda dit. Ens rentem les mans. El NetKaizen és una cosa que va inventar un psicòleg que es diu Mario Luna, que jo em vaig llegir un llibre seu que es diu Psicología del éxito, i bàsicament està orientat a la filosofia del Kaizen, que és una filosofia japonesa, que bàsicament, per resumir-ho superresumit, és una cosa que vol dir millora integral contínua. És a dir, que tu vas millorant a tots els aspectes de la teva vida, a poc, però de forma continuada, sense parar. Val. bàsicament. Sí, perquè nosaltres hem entrat a una pàgina centrada en el NetKaizen, que crec que és del Mario Luna, ara que comentes, Sí, i ells parla com a sistema de defensa personal per a la vida, centrat Sí. en 3 àrees clau interconnectades, que són salut extrema, que és buscar la teva millor versió biològica sense obsessionar-te en fitness o salut, dinàmiques socials, que és aprèn a vendre't car i comprar barat en el mercat de l'amor, i psicologia de l'èxit, que és supera't personal, professional i econòmicament gaudint del procés. És a dir, són com 3 branques que han d'anar Sí. creixent paral·lelament, en aquest sentit. Sí, no ho segueixo al peu de la lletra. Jo sempre dic que aquestes coses s'han d'agafar amb pinces perquè aquesta gent, òbviament, es dedica a això i a vegades, en la meva opinió, es pot radicalitzar massa. Però bàsicament seria això, enfocar-ho a nivell d'aquestes 3 coses que has comentat i anar millorant progressivament amb les 3. I relacions, jo no ho centraria només en l'amor, o si ho centres només en l'amor, també inclouria les amistats, l'amor familiar i tot això. És portar-t'ho al teu terreny i agafar la informació i traslladar-la al teu dia a dia, sense Exacte. haver d'això, d'arribar a l'extrem o de fer, doncs clar, aquesta persona és una professional que al final es dedica a això, com dius. Llavors, A la vendre, Sí. Perquè bàsicament. tu com ho vas I- descobrir? Jo ho vaig descobrir perquè és curiós, és molt curiós la forma en què ho vaig descobrir. Jo vaig veure el llibre de... Jo estava interessat en estudiar psicologia abans de la música. Mai sabrem si va estar un error, no? De moment no me'n penedeixo d'haver triat la música. De moment anem bé. De moment anem bé. I vaig veure un llibre que es deia Psicología del éxito i la portada em va cridar molt l'atenció perquè era un tio amb traje però era un lleó. I dic, ostres, pot ser interessant. I vaig dir, regaleu-me'l. I quan me'n recordo que quan me'l va regalar la meva mare, em va dir, Marc, on l'hem anat a comprar ens han dit que aquest llibre, jo estava fent potser primer de batxillerat, ens han dit que aquest llibre està fet per gent d'universitats. I vaig dir, bueno, me'l llegiré. Endavant. I vaig tardar potser un any en llegir-me el llibre. Té 1000 i alguna pàgines, però igualment no és justificació per tardar un any, però en aquell moment tampoc estava full llegint. Et vas prendre el teu temps. Sí, i així vaig descobrir el mètode, bàsicament. I Joder. també es parla aquí en el NetKaizen que és com que la vida es viu 2 vegades, abans i després de conèixer aquest mètode. Tu Sí. consideres que hi ha hagut aquest punt d'inflexió després de conèixer això? Hi ha hagut aquest abans i després? Totalment. Jo sempre explico una anècdota quan em pregunten això. Jo he passat de no saber què fer amb la meva vida, de fer primer de batxillerat perquè no sabia què fer, i de després fer un any sabàtic que em feia mandra anar a comprar el pa al supermercat de mi casa, a perseguir cada dia allò que vull. I això ha estat, entre altres coses, gràcies a interioritzar o profunditzar amb aquesta psicologia o amb aquest mètode.
Aquesta situació és una mica la que et va fer clic perquè busquessis aquesta millora personal, aquesta ajuda, anem a dir-li? Sí, o sigui, aquesta millora personal va ser el que em va fer clic de, tio, espavila, fins on sap la humanitat, només vivim una vegada, aprofita, saps? Aprofita per Clar. perseguir els teus somnis, aprofita per viure i dic, tio, ens hi haurem de fotre, no? I després d'aquesta petita evolució que estàs fent constantment, ara mateix en quin punt creus que et trobes ara d'aquest procés, potser? Jo ara em trobo en un molt bon moment, sincerament. M'estic intentant cuidar totes les facetes de la meva vida. Òbviament, el que no puc controlar no ho controlo, però m'estic cuidant mentalment, tant llegint llibres, estic començant ara amb el tema del mindfulness i totes aquestes cosetes. Vaig al gimnàs, vaig a córrer per cuidar-me físicament, estic perseguint els meus somnis, que és la música, cuido les meves relacions personals. He vist que és molt real la frase de que més val tenir menys amics però de qualitat. Així és. És un facto. I això, i tot el bo cap a dins i el dolent, o el que no aporti algú bo, pues, sap greu, però no hi ha espai. En quina d'aquestes 3 àrees que hem dit, una mica salut, amor, èxit professional, relacions personals, en cas de l'amor, creus que ha sigut més difícil que tu hi treballis i milloris? Jo crec que en l'amor propi ha sigut molt difícil. Jo he de dir que per sort, entre cometes, he tingut una infància bastant còmoda. No m'ha faltat de res. Però crec que a vegades potser he estat massa còmode a nivell de... T'has apalancat massa. Potser. Exacte, massa a la zona de confort. Llavors, el fet de sortir de la zona de confort em va costar molt, encara segueix costant, òbviament, això un dia costa molt canviar-ho. I l'amor propi també de, vale, doncs mira, sóc així, ara mateix sóc així, m'accepto com sóc i ho milloro. Això és el que m'ha costat més. Joder, és que està sent interessant i molt profund ja, ha canviat la història. Clar, aviam. No això és un procés de construcció pràcticament personal. Bueno, jo de fet, si no ho sabies prèviament, jo també, bueno, quan vaig fer els estudis i aquestes històries, també al principi m'interessava molt la psicologia i em segueix interessant, però no com per estudiar i dedicar-m'hi. Però si jo ara, per exemple, jo també estic treballant amb mi, he anat bastant al psicòleg, he fet moltes històries, igual que tots ho haurien de fer. Vale. Però jo, per exemple, que no coneixia això del Netgeisen, sí que potser coneixia una mica el que és la mentalitat de cuidar-se i tot, però no aquest concepte en concret. Si jo ara em volgués endinsar, per exemple, què és el que em recomanaries fer abans de llegir aquests llibres i tal? Doncs tu que ja estàs com més picat en el món aquest així, què recomanes a la gent, ja sigui a mi o a la gent que ens escolti, doncs digui, hòstia, això és interessant, vull treballar una mica més amb mi mateix, que mai és fàcil. En la introspecció i l'autoconeixença. Jo crec que és el més important per començar el fet de saber qui ets, saber d'on vens, saber, anava a dir, saber on pots arribar, però no ho saps on pots arribar. Llavors, jo crec que fer un treball d'introspecció de a veure qui sóc, com sóc, què em preocupa, què puc millorar, què no sé què. De fet, ara just ahir, literalment, em vaig acabar de llegir un llibre que es diu El arte de cuidar a tu niño interior, que explica això, que tots tenim un nen, que bueno, l'hem de cuidar per sanar i tal. I crec que és molt important. En el meu cas, jo per fer-ho he utilitzat llibres, he utilitzat l'esport, he anat al psicòleg, òbviament, també. I bueno, això, jo treball d'introspecció, primer de tot. Conèixer-te i saber qui ets, perquè molta gent no ho sap. I més enllà de tu mateix, sobre quins conceptes de la vida potser has pogut tenir una percepció diferent després de tot aquest procés? És una bona pregunta, que no m'havia plantejat fins ara. Vull dir, com veus la vida diferent des d'aquest punt? Perquè sí que aquest Netgeisen sí que està molt centrat en tu mateix, però després segurament aquesta millora personal teva o aquest canvi també et fa veure les coses que et passen al voltant de manera diferent. Totalment. Jo veig sobretot que les coses són i ja. Són i passen. I no veig que les coses que passin sigui una cosa dolenta o sigui bona. És que, jo què sé, et pots... M'ho invento ara, i ho pillo d'una cosa que vaig extreure d'un llibre. No sé si ho veurà el creador. Però... Un salut, si ho veu, el saludem des d'aquí, vinga. I diu que, jo què sé, per exemple, et pots trencar una cama, però és que potser el dia següent de trencar-te una cama... M'interessa, a veure què vas a dir. El dia següent o la setmana següent de trencar-te una cama, potser esclata la guerra i no hi pots anar perquè t'has trencat la cama. Llavors, mai saps si una cosa que et passarà és bona o és dolenta. Esperem que no esclati cap guerra i que ningú es trenqui una cama. No.
No, però sí que és veritat que és el concepte aquest t'ajuda molt a veure com et Sí. prens les coses. Si te les prens amb Exacte. filosofia, tot i que siguin negatives, dius, bueno, doncs és un aprenentatge. O sigui, una és millora. com... Però, o t'ha passat per alguna raó. Sí, o, Vull bueno, a dir- veure, o simplement ha passat, perquè al final doncs, ets un pobre desgraciat que estaves al mig de la carretera i ha vingut un zumbat i t'ha atropellat. Doncs és el que Sí, hi ha. però sempre pots extreure alguna positiu o et produeix algun canvi a millor a la teva persona. A mi personalment, això és que aquesta experiència a mi m'ha passat i a Vale. mi m'ha millorat com a persona. O sigui, et veus la vida d'una altra manera des d'aquell punt. O sigui, relativitzes molt el que passa. Literal. Dius, Ah. a la que hi ha un problema de salut, els altres problemes es fan molt petits. Sí, completament. Exacte. Bueno, Bueno. crec que per aquí tanquem ja la tertúlia. Ha sigut força intens i força divertit, però no marxarem gaire del tema. Si més Vale. no, primer passarem per un petit pont per arribar al que ve ara. Som-hi. I serà el moment que ja heu començat a veure amb els altres convidats que han vingut, que és el moment del maletín. Llavors et recomano que et preparis, incorpora't una mica enrere, que ara no t'escoltarem gaire, però bueno. Prepara't, Faig jo la intro. Et passaré el famós maletín, vale? L'obriràs fàcilment. Si vols allunyat aquí el micro per tenir espai. I hauràs de... Ara no t'escolta ningú, però ara l'important és el que tu hagis de veure aquí. Vale? Llavors, Per aquí... pots obrir-lo i mirar-lo amb calma, compte que no se't caigui res. És delicat el que hi ha dintre, perquè són 200 bitllets de 100. És un fajo de bitllets i el convidat que aconsegueixi més números se l'emporta, t'imagines? Seria guapo, eh? Sí. Però no és això. El que encerti el número de bitllets exacte s'emporta el que hi ha. Hòstia, 0. Me lo llevo. Vale. Ok, Ara més o menys ja torna al micròfon i ha vist el que hi havia. Defineix-nos en una paraula. Què ha passat aquí? En una paraula, Vale, espera, m'has de donar un temps. Tranquil, pensa tu. Aviam, aquí, per exemple, crec que Carles Bofana ho va definir com a èpic, Hi ha algun altre que vaig escoltar que era bellesa, si no bellesa, m'equivoco? i hi ha un altre que ara mateix no me'n recordo. Se m'ha anat. Jo, la veritat que tampoc. Em sap greu perquè crec que és la resposta que va donar Però Alexis. Sí, però com no la va donar i després la va donar, se m'ha oblidat. Ho Sí. tinc. Ho tens. Aviam. Vale? Ja? Faig suspense o ja està? Tu mateix. Endavant. Aquí no estem aguantant l'audiència. Et faig la pregunta i tu respons, va, que així Va. serà més tiktoker, saps? Va. Què és el que has vist dins el maletín, Playboy? He vist actitud. Aquesta és bona, eh? Carai, nosaltres hem fet bones preguntes, però la teva resposta és guapa, eh? Sí. Bueno, hòstia, doncs dintre d'aquesta... dit? Bum, ja l'hem deixat anar. Si creus que saps el que hi ha dins el maletín, deixeu-ho a comentaris. Us esperem. Que últimament tenim molta xalada. pels Crida a comentaris. l'acció. Ja està. En els comentaris. Bé, perdó, són bromes internes. Però va, anem a entrar a la secció d'avui. Passarem a la part divertida, o Som-hi. com sol passar, sol ser divertida, esperem que Vale. per tu sigui també. I és a la secció que hem preparat avui especial per tu, Marc. Llavors, hem agafat els dos temes troncals d'aquest programa, que han sigut tant el DJ, anem-li a dir mashups més que DJ, potser, DJing, i el concepte de Net Kaizen. Vale? I els hem intentat fer nosaltres mateixos un propi mashup. Llavors hi hem dit el remix Jesus del Christ. coneixement. Vale, let's Home, go. flipa, eh? Veuràs tu el Aquí, remix que abans, sortirà aquí, eh? abans de preparar la secció vaig tirar un fil així, pip, i ha sortit el que ha sortit. Bundé. Seran una qüestió de 2 rondes i una ronda final, o sigui 3, val? Un total de 3. Molt bé. Llavors, com que avui tenim un expert en mescles, que ets tu, tant a la pista ball com al coneixement, doncs et proposem fusionar-ho. Vale. La primera ronda es tracta, que l'hem anomenat, el drop del coneixement. Que jo et diré una paraula o un concepte relacionat amb la música, amb l'electrònica, etc, més tècnica, i tu hauràs de fer com es podria relacionar aquest concepte amb el Net Kaizen. Vale. Vale? O sigui, hauràs de passar com el concepte d'una cosa a l'altra. Si és que pots, Tampoc és algo aquí que jo... intentarem. Que si no ho fa, bueno... Ja... Tu el que tu et surti, el que tu sàpigues respondre. No hi ha una resposta Vinga. correcta o una incorrecta, simplement el que tu et surti. El que sentis de dins. El primer concepte és beat matching. Que, Vale. bueno, que per la gent que no sàpiga el que és com alinear dues cançons perquè sonin bé juntes, bàsicament, no? Com ho expliquem això en el Net Kaizen? Vale. O la teva forma de veure'l, vaja. Jo crec que la forma... Per no començar. Sí. La meva forma de veure-ho seria com trobar aquella persona que et complementa bé. Aquella persona que dius, buah, jo amb aquesta persona pues, podria crear una amistat, crear una relació, crear el que sigui convenient pels dos i arribar a connectar. És més fàcil alinear dues cançons o alinear dues persones? Hòstia. Avui en dia és Tio, molt més difícil alinear dues persones. Totalment.
No I tinc cap tal com dubte. està el món, jodido. Sí. Com està el pati? Jo et vull preguntar tu també, perquè tu també formes part d'aquest Hola, què programa, i a part que ell és el nostre convidat especial, jo et Bona vull tarda, preguntar, Què tal? tu que no ets tan expert en música, Jo ja té sé. més o menys descrit el que era, però tu a l'hora d'alinear dos conceptes a la teva vida, perquè tinguin sinergia i sincronia entre ells, i harmonia, anem-li a dir, com ho fas normalment? Com ho apliques al teu dia a dia, això? Toma, ara què? No t'esperaves, xaval? Tu Ara pensaves que anava tot a per ell, Ara m'acabes de matar. Si li dono temps a pensar, pobret, tio, que si no està aquí una ràfaga d'hòsties... Sí, que... no, però no sé, a veure, suposo que és una mica saber trobar l'equilibri entre feina i gaudir de la vida, per exemple. No he especificat, els conceptes No, pots clar, fer... jo porto el meu terreny, no sé, o sigui, treballar el suficient com per poder-te guanyar la vida, però que això a la vegada no et tregui el temps per fer altres coses. És el que passa en aquest podcast. M'agrada. Bueno, més o menys, no? T'ha agradat la resposta? Sí, jo ja t'he dit, m'agraden totes perquè no hi ha una de correcta o incorrecta. Jo no tinc que corregir l'examen. Ara ja per la segona ja em preparo una mica, vinga. Vinga. Potser és diferent perquè la següent ja no et pregunto, crac. Bueno, doncs gràcies. En aquest la meva intervenció d'aquest podcast. En aquest cas, en la primera ronda, acabaràs intervenint un altre cop, amb el que ve a ser el concepte de sampling, que és agafar elements d'altres cançons o alguns sons per crear-ne una de nova, un remix o el que sigui. Com ho apliquem, això, també? En què es pot fer això amb el coneixement? Bueno, això bàsicament és agafar coses que les altres persones o llibres o... Altres conceptes, altres coses. Sí, altres conceptes que t'aportin bé cap a tu. Òbviament no samplejaràs algú d'una cançó si empitjorarà la cançó que estàs fent. Llavors, jo crec que és buscar elements, en general, de la vida en els quals et favoreixin i et facin millor. Em sembla bastant bona resposta. O sigui, bàsicament, en aquest cas ara intervindré jo, per això no t'he dit que no puc contestar. És que anava a contestar. Estava pensant la resposta i anava a contestar una cosa molt similar al que ha dit ell. Et pillo per sorpresa. Jo et faré participar a la segona ronda també, perquè així actives en els dos. Vale, en aquest cas, com que nosaltres també hem volgut fer l'exercici, contestaré jo, per això en són dos. I jo, per exemple, el sampling va bàsicament per on ho has tirat tu. O sigui, jo també ho passaria al dia a dia com a agafar aquelles petites coses que són del teu entorn, que t'engloben del teu dia a dia, a la teva vida, o coses noves que trobes i que t'agraden, i anar-les com recollint poquet a poquet perquè tu, a poc acabis sent una millor versió. O acabis agafant una millor idea per fer tal, o potser el massa para, t'estanques. Hi ha gent que, bueno, últimament hem vist alguns creadors de contingut que s'han trobat en una crisi de contingut i no saben què fer. Doncs és l'agafar això, hòstia, m'agrada fer allò, hòstia, m'agrada fer tal, m'agrada tal, i doncs ho vas agafant i és com aquests samples, no?, que els passes al teu dia a dia. Exacte. Ara què? Xaval? Perfecte. Res a dir. Bueno, primera ronda superadíssima, perquè, vamos, la resposta m'agrada, perquè també has fet aquest exercici teu de Netkaizen, així que està aconseguit. Però ara anem a la segona ronda. La segona ronda és el remix de Netkaizen, que no és el drop del coneixement, perquè ara li girem la truita i ho farem al revés. Ara et donaré un concepte així com, un problema del dia a dia, vale? Pot ser, ara els diré, i tu hauràs d'explicar com ho solucionaries si fos una sessió de DJ o en algun mashup o en el teu a la teva part més professional, més de música, vale? Som-hi. Per exemple, quan fas una cançó que no encaixa amb el públic, vale, per exemple, doncs això pot ser adaptabilitat en la innovació. Vale, per entendre com va. Llavors jo et dic, per exemple, treballa en equip, que és un concepte una miqueta així més de... Vale. Això, tu com el trasllades això al que seria la música o al teu treball així, músic, DJ? Dins del meu treball tinc la sort de la majoria de bolos estar amb el Saidi, llavors el treball en equip bàsicament es compenetra, i a nivell musical jo et diria que treballar en equip és com agafes una cançó, agafes una altra cançó que siguin compatibles i és com anem a treballar juntes perquè la penya ho gaudeixi. La fusió que dèiem abans, que facis una bona fusió. Vale, guai, m'agrada. Tu com em portaries, per exemple, company, la innovació, el que seria la música? Vols que parli del treball en equip o no vols que parli del treball? No, ja t'he preguntat un altre concepte, tranquil. Tu no ragis avui, tu tranquil. Estem en un moment de coneixement propi. Home, la innovació, francament, jo crec que, com ell ho ha comentat amb el tema de la música, és complicada. Vull dir, crear una cosa nova de zero és una cosa molt difícil de fer ara mateix. El que al final fem molta gent, jo crec que ens passen tots els àmbits, és intentar copiar una idea bona i donar-li la volta. Vull dir, això és la meva manera d'innovar una cosa. Tot i això és sorprenent perquè cada vegada la música evoluciona i hi ha coses noves cada 2x3 i potser no és que siguin noves he descobert el foc, però són noves hòstia, això portava molt temps sense sonar i ara ho està patant.
Però ja has agafat una idea, Llavors, idea antiga. Clar, és aquesta mentalitat de dir, hòstia, pues, i si nou en tal, saps? Vull dir, està guai. La barreja que parlàvem de Batgirl amb el Carnage és com, hòstia, és algo nou, que ja existia, però ho ha patat, saps? Perquè són dues persones que han treballat en equip i han innovat en aquest sentit. Uah, que bé que ho faig, tio. Veus, en aquesta secció has innovat. Quina passada, tio. Has innovat aquí, veus? Sí, exacte. Vale, i per últim, un concepte que ara en aquest cas sí que contestarà ell sol un altre cop. La relació amb la motivació en l'aprenentatge constant. És un concepte així bastant nice. He de dir que la motivació per mi està sobrevalorada. Comencem per aquest punt. M'agrada. Titular. Mira, ja teniu. Ja està. Perfecte. Gràcies. Està sobrevalorada sense allargar-me, jo crec, perquè el que s'ha de valorar de veritat és la disciplina. La motivació va i ve, i si et guies per això, crec que estàs fotut. Estic d'acord. A nivell musical, jo definiria la motivació com punxar el que a tu t'agrada i no el que el públic necessita. Jo crec que s'ha de tenir psicologia de pista, mirar el que... Perquè jo encara que vagi al 2000 i al Tramonto, no hi ha sempre la mateixa gent al 2000 i al Tramonto. El públic varia. Potser un dia em funciona molt bé el dembow, potser l'altre dia no em funciona bé. Llavors, l'energia també potser a vegades és diferent. Exacte, és que depèn molt. Llavors jo ho veuria com això, de punxar, d'intentar crear una connexió entre el que a tu t'agrada i el que el públic vol escoltar. I com mantens també aquesta intensitat amb les teves sessions, com perquè sigui... Perquè les teves sessions són d'unes 6 hores, o potser 3 i 3 amb el side, com ho feu, però com mantens tu aquesta motivació o energia o la intensitat en el nivell més alt tot el rato? Vols dir personalment o a nivell musical? En els dos. En els dos. Personalment... Sí, estem barrejant ja que estem. Personalment costa. Costa perquè al final són 6 hores, vulguis o no, que és res mirant-ho en el global de la vida, però quan tu estàs 6 hores en un mateix lloc i estàs treballant, mentalment et vas cansant a mesura que passa el temps. No estàs igual de fluid a les 2 o 3 de la matinada que a les 5. Sí. Però ho mantens, perquè al final també tens molts estímuls, que si les llums, que si el so, que si les persones. Llavors al final tens molta cosa per mantenir-te alerta tot el rato, per dir-ho així. I a nivell musical, fer sessions dinàmiques, energètiques, que la penya digui uau, m'acaba de canviar això per això, que ara, que si et ve algú que li agrada el dembow, que escolti dembow, que si ve algú que li agrada el trap, que també escolti trap, i algú de l'electrònica també cada cop li fiquis un tema i digui, uah, estic content, va, que m'ha ficat això. Sí, 100%. No, molt top. Pensava que volia seguir... No. Bueno, pues bueno. És que és interessant perquè, clar, al final una persona que en sap i que porta tantes hores, al final és bo saber la seva opinió. Llavors ara passarem a la part final, al gran final, ¿vale? Que és el mashup definitiu. Bim, toma. Som-hi. I ara hauràs de fer un últim remix espontani, així teu el que et surti, relacionant o explicant què tenen en comú per tu, ja més enllà del que hem explicat aquí, el dedicar-te al món del DJ i mashups, etc. I el Netkaizen, i com es relacionen aquests dos aspectes en tu. Posa-t'hi que t'hi deixo uns 30 segons, va. Per explicar-ho? Sí, en 30 segons ho has d'explicar. Ostres, vale, va, vull. 3, 2, 1, quan em diguis. 3, 2, 1, endavant. Vale, jo no visualitzo ara mateix amb la música sense el Netkaizen en la meva persona. Crec que per dedicar-se a la música has de ser molt disciplinat i tenir molta paciència. I si et cuides a tu mateix, tant mentalment com físicament, com a nivell d'amistats, amor, el que sigui, crec que tens més possibilitats de tirar endavant, ja que tu ets com una mateixa energia que empuja i va tirant i va tirant i va tirant. És com ficar-li gasolina bona al teu cotxe. Doncs així és com relaciono la música i el Netkaizen. Joder, que clavat, xaval. 30 segons clavats. Hòstia, com si ho haguéssim preparat i tot. Quina passada, eh? No, és espectacular. No, preparat. Bueno, ho hem practicat 5 cops. No, increïble, perquè clar, hi ha molta gent que es queda bloquejada i diu, hòstia, ara què dic, saps? Però no, te n'ha sortit molt bé, la veritat. Ho té clar, té la mentalitat clara, tio. I això és el que demostra la feina que poses darrere, més enllà de que, clar, jo també puc llegir un llibre, però després aplicar allò que has llegit... Sí, és el que més costa. És el que diu, que de la motivació ha sonat com un titular així com molt grandiloquente, però és la realitat. Vull dir, el que fa la persona és la disciplina, perquè tu, per exemple, portant-ho a l'hora que nosaltres dos, per exemple, estem molt anant a gimnàs o entrenem i tal, la motivació no està cada dia. O per fer aquest podcast tampoc està cada dia, més alta o més baixa. Aquí és una qüestió de disciplina i d'obligació. Si més no, mira, també quan ho ha dit ell en el seu moment, jo ho he relacionat amb el fet de que parlàvem de la música, no? Jo també en el seu moment em flipava i em segueix flipant la música, però no m'hi he dedicat tant. M'ha motivat, però no m'hi he dedicat a ser constant, perquè jo, per exemple, no hi veia sortida. Jo deia, jo aquí no m'hi puc dedicar. No sé, no m'hi veia. Que potser sí, és el que hem dit, mai se sap.
Però a mi en aquest cas m'ha faltat aquesta constància i disciplina, que en altres aspectes pues, sí que tinc, pues mira, per sort. Però bueno, no, la veritat que ens està sortint un programa força interessant, Reflexiu, tio. Hem reflexionat molt, Quan em va dir Diferent, el tema diferent, em va agradar, el Netkaizen va ser algo que vaig dir, hòstia, cuidao. Llavors, bueno, per acabar de tancar una miqueta ja el programa amb el que fa seccions i tot, després ja el despedirem i tot, ja farem l'última secció, que són les que no anaven a sortir. Les que no van a salir, així referència a Bad Bunny, que no m'agrada gaire a mi, Bad Bunny, no? Pel que No, sigui. per nada. I pues, et faré una sèrie de 5 preguntes, bueno, van una mica relacionades amb introspecció també, perquè sempre les tirem per aquí, però vaja, és una miqueta tirant més a lo que estàvem parlant. Si vols reflexionar, també és el moment per seguir Sí, reflexionant. aquí et pots esplaiar el que tu vulguis, són respostes ni bones ni dolentes, són la teva resposta, que és la que val. Guai. Llavors, són 5 preguntes i si vols fem una cada un, si et sembla bé. No, pots anar tirant, pots tirar. Com vulguis. La primera, quins són els majors reptes que has superat fins ara En general, a la vida? jo crec que el fet de saber que jo puc fer més del que estava fent i de que els límits són una cosa inventada que en realitat ningú sap on està el seu límit i es basa en superar-los dia a dia per seguir avançant. Joder, que profund, m'encanta, tio. Estic descobrint un marc que no coneixia. Clar i tio. directe. M'està agradant, m'està agradant. Sí. Segona pregunta. Si no estiguessis fent el que fas ara, la música en general, dedicar-te al que et dediques, què t'imagines que podries estar fent? Jo crec que algú relacionat amb la psicologia podria caure. Em va interessar molt en el seu moment, vaig llegir llibres, de fet el meu treball de recerca va ser sobre els somnis. Jo crec que algú relacionat amb la psicologia, no sé, no et sabria ben bé dir el què, però algú en aquest món. Què vas fer exactament dels somnis? Es basava en que jo tenia una llibreta i en aquesta llibreta apuntava cada dia el somni que tenia. Bueno, si havia somiat o no i el somni que tenia. També es basava en veure el que havia fet durant el dia, si tenia relació. I al final, doncs, es feien hipòtesis i tot el que es fa al treball de recerca, basant-nos en si el que vivíem tenia relació amb el que somiàvem, que amb l'inconscient, òbviament tot sí. això. I per què somiem el que somiem, per què aquell dia i totes aquestes variants. Això és heavy perquè recordo que ho vam estudiar de batxillerat una mica així amb el director, amb el José Luis i la Laura, Sí. que era com, bueno, analitzàvem els somnis també, el subconscient, treballàvem molt el reiki. A mi això em molava, Això és que em fa molta gràcia perquè, tio, aquest senyor i jo som persones que cadascú té la seva vida i literalment pràcticament no coincidim mai, però és com que hi ha moltes coses que ens relacionen que som idèntics, quan has dit tio. lo de psicologia dic, buah. És que som molt Ho he iguals, pensat. tio. I ens agraden coses molt similars. I, bueno, Només hauríem de tenir una conversa de psicologia, no? bueno, sí, alguna em faltava ja. Sí. Però sí, bueno, veus, jo per exemple en aquest cas tampoc em veia fent el PIR, perquè m'ha donat bastant pal, però m'agrada molt el tema aquest de reiki, energies, el subconscient, tot això. O sigui, Haurem d'anar a un retiro un dia. Sí, ojo, no està mal, No n'has anat mai, tu, a ningú? No, Però De hi pot moment anar, hi pot anar. Coses pendents pel 2025. literal. Exacte, a tatxar. Bueno, passem a la tercera pregunta. Som-hi. Què és el que més t'apassiona de la teva feina o projecte actual? Jo diria que la creativitat. El fet de no tenir una feina excessivament tècnica, òbviament que hi ha aspectes tècnics, però el fet de que la creativitat o la part artística puguin veure la llum és una cosa que mola molt. Vale, està bé. I quarta i penúltima pregunta. Com definiries el teu camí fins a arribar on ets ara? Al Marc que ets avui dia? A nivell personal, una mica complicat, perquè he tingut altibaixos a nivell de mentalitat, Hosti, que hi ha hagut moments on he dit buah, és que deixo això perquè és que no està fet per mi, perquè és que és molt difícil. Però després ha arribat un punt on he dit és que és el meu plan A i no hi ha més plans. Vull dir, és això És el plan A. o sota un pont. M'explico? No hi ha Bueno. més. Ho he exagerat, Sí, bueno, està bé exagerar-ho perquè després ja saps quin és el límit, no? Sí. On no vols arribar. Quin creus que pot haver sigut el punt més baix de que tu hagis plantejat de dir haig de canviar del que estic fent? Quan no sabia què fer, ni com fer-ho, ni res. O sigui, estava, vale, vull estudiar música. Però no has perdut, no Ui, sabies què ui. fer. Hi havia un bloqueig. Sí, tio, en plan, veia a una persona que estava aquí i dic, vale, com arribo aquí? Però és que no sé ni com arribar aquí. Clar. Llavors, com començo, què faig? I bueno, és que jo sempre donaré gràcies al Marçal, al Gala, al Saidi i al Javi, el meu mànager, perquè em van indicar molt de, doncs mira, això i això, i per allà vaig començar a tirar més.
Està molt bé perquè és just el que comentàvem també amb l'Esibeilo l'altre dia, i és que us està ajudant molt també entre tots el concepte aquest de que tots estigueu tan enxufats, o sigui, sou gent molt propera d'aquí a la Garriga, que ho heu connectat uns amb altres amb la música i esteu, entre cometes, aprofitant, que la paraula és una mica lletja, però bueno, aprofitant aquest boom que esteu fent tots en general doncs per unir-vos i anar creant i anar fent, saps? Vull dir, està guai perquè ara també heu fet col·labors amb altres artistes, ara heu fet no sé què, ara tu t'has dedicat més a això, és com que tens més llibertat i no estàs tan encaixat amb el que feies abans. Exacte, i entre les persones del sector sempre t'apoyes més, o sigui, jo sempre em titular, jo sempre em queixo de que la penya que m'envolta no m'apoya, però no ho penso com a víctima, sinó dic, vale, si no m'apoyes perquè no estic fent lo suficient com perquè m'apoyi, dic, falta alguna cosa. Però sempre ho dic, és que a tots els que es dediquin a l'art, és que als vostres col·legues, pujar una història sobre el que feu els hi costa 30 segons, anar a veure-us a on sigui, els hi pot costar una tarda de totes les tardes que tenen a la seva vida, o una nit, o el que sigui. Que no costa tant, que hi ha coses molt petites, o encara que sigui un missatge, que et vagi molt bé fent no sé què, no sé quantos, o molta sort amb tal. És com que tot aporta. Al final a nosaltres ens passa una mica aquest concepte amb el fet de que, bueno, pues a la gent que no comparteix, que no comenta, que tal, i dius, hòstia, quan et dediques a esparcir odi a xarxes i a fotre missatges de merda, allà sí que és molt fàcil comentar. Però quan algú és per donar com un piropo, per dir, hòstia, que guai, hòstia, em mola el programa, hòstia, podria aportar tal, o simplement participar de forma activa o crítica, és com que costa més, tio. O el compartir i tal, igual que comparteixes un meme, jo amb ell li comparteixo 50.000 coses a TikTok de tonteries que veiem. Doncs és això, tio. Ja, més enllà que nosaltres ho demanem o no, perquè al final t'ha de sortir de tu. Jo per molt que et demani 50 cops en un vídeo que comparteixis, si no vols compartir-ho, no el compartiràs. Si no et dona la gana, no ho faràs. Pues és l'activar-se, tio, de tot el dia estar fent així, deslizando amb el TikTok i dir, i donar-li like almenys, tio, a veure si l'ajuda, perquè, hòstia, és un concepte, o el teu, o sigui, hòstia, aniré un dia al Tramonto, no aniré tots els dies, perquè potser tampoc és el que faig sempre, però, hòstia, algun dia et vindré a saludar, tal, joder, quan mola, tal, bon tema. Literal, i que si em vens a veure tampoc has de quedar fins a les 6 del matí. I, bueno, clar, això, però ja és el fet d'aparèixer i d'actuar en conseqüència, no? De dir, mira, estic aquí i que vull que et vagi bé, que t'apoyin al teu projecte. Hi ha moltes formes de demostrar-ho. Si no t'agrada el món de la nit, doncs això, és que... Un missatge, com et va tot, et va bé, ja està. Sí, des d'aquí també, tot i que ja et dic, no estem sempre presents, però t'apoyem. No, però es nota. Només per l'interès que mostreu ja. Al final, és que és això, és producte de casa, tio. I gent que val la pena i en sap, pues, què millor que això. Podcast de proximitat, estem fent ja. Literal. I de qualitat. Bé, passarem a l'última pregunta, i és una mica també seguint el que t'havia fet la pregunta fa una estona. Quin consell donaries a algú que vol començar en la teva mateixa àrea o indústria, ara que ja has avançat un cert pas al camí? Jo li diria que es mentalitzi que no serà fàcil, però serà. Que si s'ho curra, si s'ho treballa, si confia en ell mateix, pot arribar-hi, les formes d'arribar-hi cadascú té les seves. Jo vaig decidir fer-ho anant a estudiar a un lloc durant 2 o 3 anys i després sent autodidacta més amb mi mateix. Però, per exemple, el Gala, el Marçal, no ho va estudiar i es va anar formant ell mateix i va muntar un estudi. I el Sai també es va anar formant ell mateix, va anar produint. Vull dir, hi ha 1000 camins per arribar on vols arribar. No t'obsessionis amb la meta, disfruta del camí, que és molt important, i que serà complicat, eh? No és un camí de flors, per molt que et pintin música, DJ i persones, però que pot ser, que no és... Si ho he fet, soc una persona normal i corrent, i que no sóc ningú ara dins del món de la indústria, acabo de començar, però que si jo estic on estic, doncs que, joder... Sí, no podríem dir que qualsevol pot, però que si tu vols proposar és viable. Sí, és viable, sí, totalment. No hi ha res impossible, nothing is impossible. Per això, musiqueta de fondo de motivació, i ha quedat perfecte. Música de grep. Ja està. No, la veritat que ha sigut força una conversa ara més de cara a la meitat final, força profunda. O sigui, al final és una careta teva que a part de que hi hagi la part de la música, que és el que més et pot destacar a nivell social, doncs, hòstia, està molt bé també veure aquest marc una mica més interior, més deep, perquè també és una que, joder, ajuda també a conèixer a la gent propera. Jo l'altre dia ho pensava, dic, hòstia, porto a col·legues al programa, perquè són col·legues, òbviament, però perquè també es dediquen al que es dediquen i fan coses que valen la pena. Però jo realment,
jo penso que et conec, però al veure aquestes coses dic, joder, realment no el conec tant i és top. Aquí O sigui, són persones molt top. acabes descobrint molt més la persona Sí. del que et penses. Sí, Totalment. perquè al final això, quan ens trobem on ens trobem o quan tenim una conversa, doncs no tractem aquests temes, no? Com a tal, o sí, però bueno, de normal no. I està molt bé, està molt interessant doncs, conèixer-vos una miqueta més els convidats i trobar aquesta part més interna que Totalment. ens pot fer conèixer a nosaltres o als nostres col·legues oients que deuen estar per aquí a aquestes hores de la tarda. Bueno, crec que podem començar a posar punt i final al programa d'avui. Abans, però, com sempre, has de deixar una pregunta pel següent És veritat. convidat. Encara O sigui, no sé qui és, no saps qui és. Vale. He de llançar una pregunta. El que tu consideris que has de llançar, Mira, hi ha una pregunta que vaig llegir de l'últim llibre que m'he llegit que es diu No me puedes lastimar, de David Goggins, que deia què estàs disposat a sacrificar per arribar on vols arribar? Hòsties. Bona sort, Ara tinc curiositat el per- no li faré la pregunta a Boomerang que li torni perquè seria de dir, però ostres, Bona pregunta, Molt bona, m'agrada. Hòstia, que bé. no, per la següent persona tindrà problemes per contestar ja, perquè, mare de Déu, Bueno, venim d'on venim, és el que hi ha. és el que hi ha. Però bueno, crec que podem posar aquí ara sí punt final al programa. Esperem, Marc, Fleivo, que t'hagis passat bé aquesta Molt segona còmode. vegada, aquesta segona visita, que Tant puguis que sí. tornar en algun altre moment, No ho dubteu. explicar més cosetes, a parlar de psicologia. Jo crec que és el següent pas ja, parlar de psicologia. I de novetats que hagin I passat, de novetats de coses que hagin fet durant el temps que hagi transcorregut. I per la nostra part, com sempre, acomiadar-nos, i que ens retrobem la setmana vinent amb nou convidat i deixem al Marc que agafi la càmera i es despedeixi de tots vosaltres. Bueno, doncs moltes gràcies per estar aquí aquest dimecres a la tarda. Moltes gràcies per escoltar-nos. Moltes gràcies a vosaltres també per pensar en mi i convidar-me. I res, que doneu suport als artistes locals, siguin l'àmbit que siguin. Ells també són artistes locals. Així que res, ens veiem en breus a qualsevol lloc. Mare de Déu, com està el pati?